Soc Jordi Ibáñez, nascut i veí de Santa Eulàlia, i on part de la meva família paterna va arribar cap als anys 20 del segle passat. Em presento com a cap de llista a primària de l'Hospitalet. Treballaré per assolir una ciutat plenament lliure, igualitària i solidària amb tothom. Cada racó de cada carrer de cada barri ha de ser protagonista de la vida activa de la nostra ciutat. Vull una ciutat neta, segura i verda, on es deixi de prioritzar el totxo i el ciment i ens ocupem molt més de les persones. Una ciutat plenament sostenible i humana, oberta a tothom, plenament participativa. Cap hospitalenc sense una llar o un llit on passar la nit. Cap hospitalenc sense menjar, aigua, llum i unes condicions de viure i habitatges dignes. Una ciutat on es prioritzi la cultura i l'esport. Una ciutat plena d'oportunitats. Vull una ciutat republicana.